ja han passat uns quants dies, tenim la nostra peça, el nostre osset sec, i anem a polir-lo i decorar-lo. Per polir la peça utilitzo aquesta esponjeta en paper de vidre. Hi ha altres materials que es pot utilitzar, des de fregall d'alumini, tot i que s'ha d'anar molt en compte, paper de vidre normal, una esponjeta humida, fregall verd humit, hi ha diverses maneres de fer-ho. Amb aquest sistema és cert que es fa una mica de pols. Com que la peça és petita, estarem poca estona, nosaltres ara no l'utilitzarem, però quan heu de polir molta estona o és una cosa que feu periòdicament, us recomano que utilitzeu una mascareta, ja que la pols inhalada és perillosa. Som-hi! Ara ja tenim la nostra peça polida. El que passa que abans de decorar-la li hem de treure tota la pols que s'ha generat. Primer hem netejat tota la superfície amb un drap humit, per lo que us comentava de no aixecar pols, i ara amb una esponjeta humida passem per tota la peça fins que ens quedi tota lliure de pols. Amb molt de compte. En aquest moment del procés és quan les peces estan més delicades. Per tant, hem de vigilar moltíssim, tractar-les amb molt de compte perquè es trenquen amb molta facilitat si no vigilem. Durant el procés de polit, el que ens hem fixat molt és que no hi haguessin cap esquerdeta ni cap peça que s'hagués deixat anar. Com que ho vam enganxar amb ratlletes barbotina i ho vam reforçar amb un sorret, no hem tingut cap tipus de problema. He pensat que el pintaria de color negre com si fos un os panda. Per fer això utilitzo aquest engalba negre. Ja que el fang és de color blanc, només pintaré les parts que van en negre. Tot el que jo no decori quedarà de color blanc. Així ja jugo amb aquest contrast que tenen els pandes de blanc i negre. Els engalbes són terres de colors, en aquest cas negre, i s'apliquen sobre la peça crua abans de coure. Es pot aplicar amb la peça en duresa de cuir o seca. En cada cas hi ha casuístiques diferents i has de tenir en compte diferents coses. En el nostre cas, com que la peça està totalment seca, hem de vigilar que no ens quedi l'engalba molt dens ni una capa molt gruixuda, perquè això provocaria que no s'adaptés bé a la superfície. El fet d'haver-lo netejat amb una esponjeta humida també li hem donat ja un toc d'humitat i farà que sigui molt més fàcil aplicar-hi l'engalba a sobre. Per decorar qualsevol peça amb engalba hem d'utilitzar els pinzells adequats. En aquest cas, com que la peça és petita, he agafat 2 pinzells primers. Es poden fer pinzellades uniformes, però sempre vigilant que el gruix no sigui excessiu i no quedi una capa massa densa. Sí que és important assegurar-nos que es cobreix bé tota la superfície. Ara pintarem la cara. Un cop ja el tenim pintat, anem a retocar cosetes que no ens hagin quedat excessivament bé. Aquí darrere, per exemple, m'he passat una miqueta perquè la forma no és ben bé la que a mi m'agrada. Llavors, rascaré l'engalba per treure el que em sobra. L'avantatge de pintar amb l'engalba és aquesta, una de les avantatges. Que podem retocar-lo si fa falta. I ja el tenim a punt. Ara ens l'emportarem cap a coure. Bon dia, fangueres! Avui esmaltarem l'osset que ja tenim cuit i biscuitat. El primer que farem és passar-li una esponjeta humida per treure tota la pols que pugui tenir-hi. Quan ja el tinguem ben net de pols, el submergirem en esmalt transparent. Nosaltres tenim aquest bidó gran amb esmalt preparat perquè l'utilitzem molt sovint. El submergirem un tros. 1, 2, 3 i el traurem. Com podeu veure queda tot cobert de blanc. L'he submergit just fins a sota el coll. Esperarem ara una miqueta que s'assequi. Quan ja el pugueu tocar,
el girarem i submergirem l'altra part. 3. Farem el mateix, ens esperarem. Un cop el tinguem tot esmaltat, banyant-lo és fàcil, netejarem la part de sota per evitar que l'esmalt ens quedi enganxat a la plaqueta del forn. I ja el tenim a punt. El tornarem a posar al forn i quan s'hagi cuit a 1000 graus veurem el resultat final. I després de coure'l a 1000 graus ja tenim l'osset acabat. Com podeu veure, té aquest acabat brillant que és el que li hem donat en l'últim pas. Que vagi molt bé, fangueres! Fins a la propera!